Hem consensuat 11 compromisos per integrar la mirada feminista a les cooperatives federades. 1. Crear cooperatives lliures de violències. Garantir espais lliures de violències masclistes i LGTBI-fòbiques. Integrar polítiques i pràctiques de prevenció i abordatge. 2. Promoure condicions de treball dignes. Dignificar les condicions de treball perquè aquest influeix en el nostre benestar emocional. 3. Garantir l'equitat salarial. Reduir la bretxa salarial entre homes, dones i identitats dissidents i garantir l'equitat de gènere. 4. Promocionar la conciliació de la vida personal, laboral i familiar. Vetllar per l'equilibri entre les responsabilitats laborals i la vida personal de manera equitativa, amb l'objectiu de posar el benestar al centre. 5. Valorar les tasques reproductives. Visibilitzar i remunerar de forma equitativa el treball reproductiu, que sovint queda invisibilitzat. 6. Fomentar la cultura de la corresponsabilitat. Promoure la participació i la presa de decisions col·lectives. Apostem per la transparència. 7. Generar espais de cures. Tenir en compte les cures i trobar l'equilibri entre el benestar de les persones i el bon funcionament de la cooperativa. 8. Promoure el lideratge femení i feminista. Garantir la perspectiva feminista en el lideratge i afavorir la participació de les dones als espais de responsabilitat. 9. Gestionar el poder i l'atenció als conflictes. Abordar els possibles conflictes atenent les diferències de poder que hi intervenen. 10. Promoure una cultura i una comunicació inclusives. Transmetre els valors d'igualtat i promoció de la diversitat i fomentar la comunicació inclusiva. 11. Promoure la intercooperació i la relació amb l'entorn i la comunitat. Establir relacions respectuoses, promovent el treball en xarxa, la col·laboració i el suport mutu. Suma't als compromisos.